faig, vale? Ja m'ho direu. Fins a 17 carrosses i comparses van prendre part del Carnestoltes de Sant Joan de les Abadeses. Els participants van poder lluir amb els seus balls davant el jurat amb un munt de gent que es va congregar per veure'ls desfilar pel passeig. Un canvi de recorregut que ja es va dur a terme l'any passat i que es valora molt positivament des de l'organització. Els Human Trophy, que representaven el paper de trofeus de diferents esports, van vèncer en la categoria de carrossa. Ha estat tota molta il·lusió i el que ens ha costat moltíssim, que ens pensava que seria el més senzill, és pintar totes les coses. I, bueno, la carrossa, també. Pel que fa a les comparses, va triomfar la música de Queen, amb una sèrie de Freddie Mercury que van anar interpretant les cançons del grup, tan de moda per la repercussió de la pel·lícula Bohemian Rhapsody. Creiem que està molt d'actualitat i, per tant, hem escollit aquesta temàtica que semblava que, a més, la música és molt bona, tot i fa més de 25 anys que és mort Freddie Mercury, doncs ens agrada també la música i hem escollit aquesta temàtica. Es van poder veure disfresses de tota mena que van anar desfilant mica en mica en una jornada que va acabar amb un gran ball de Carnestoltes a la nit amb la Kinky Band. La temàtica va sorgir així un dia de broma per la quina de Nadal i vam dir, doncs anirem de quina. I tot és fet a mà, la roda, els caps, la cara, les vinyetes, a cada una amb el significat que té. Està tot fet a mà, tot fet a mà. Amb Porexpan, amb Fullola i anem fent. Portem com un mes i mig treballant. Diumenge torn pels més menuts, que també van realitzar una rua i van acabar la festa amb un ball al pavelló amb el grup Xiula. Gran valoració de tot el cap de setmana. I va anar molt bé, i al vespre hi van haver-hi com un total de 20 colles entre carrosses, comparses, parelles, gent que anava individual, molta gent i també molta gent al passeig veient tot el show que feia cada grup i bé, el temps va acompanyar, va fer una molt bona temperatura. També es van repartir 2 premis de 200 euros de la Unió de Botiguers per la gent que dissabte va sortir a comprar disfressada.